Per aquí, no? Què? Sí, no? You won! Ja, doncs va, perquè no surten els crèdits. Sí, he guanyat, Vull la prova de que hem guanyat. Els crèdits és l'aroma de la victòria. Doncs no hi ha crèdits. Ui. Ah! Posa-te-la. La bata aquesta. Bueno, les bates. Què està passant aquí? És que s'ha acabat el joc. Però és que no hi ha crèdits. Què? Això és casa teva? I'm the king of the world! Què? I ja està! Bueno, doncs és casa meva. A mi, que no m'estorbin. Em vaig a dormir. Ué! Bueno, i aquí en els crèdits. Els supercrèdits de House of Creep. És que no sé què dir. Ah, que tonta. Bueno, doncs això, que ens hem passat el joc... Capullo! Torna, que ens hem passat el joc Capullo! i bueno, ja ens ho sabem tot de memòria, ja som experts d'amnèsia i ja està. Però bueno, subscribe to my channel. Go back and watch all my other episodes. And like me on Facebook. Follow me on Twitter. And take care. Spike your hair. Woo, woo, woo. You know. Gràcies. Gràcies, diu.